tracta només de recuperar els nivells d'ocupació. Es tracta de millorar-ne la seva qualitat, tant pel que fa al contracte com al sou, com a les condicions de treball. En aquest sentit, hem de treballar tots per assumir una cosa que hem assumit com a representació popular del Parlament de Catalunya, augmentar el salari mínim i situar-lo en un llindar que nosaltres volem que sigui a l'entorn dels 1.000 euros al mes.